apartat de l'agenda, parlem de ciència, perquè aquest dissabte, jornada de portes obertes de l'European Performing Science Night, és un esdeveniment internacional. N'hem parlat aquí algunes vegades ja, que té seu aquest any, una de les seus és Badalona, ho fa de la mà de la Fundació Èpica a la Fura dels Baus. L'activitat persegueix demostrar el caràcter lúdic de la ciència, acostar la ciència al jovent, incentivar precisament que s'investigui, que s'estudiï en aquesta àrea, en aquest camp. Nosaltres hem volgut parlar amb una de les persones que estarà precisament en aquest Science Night, és la Júlia García Prado, que és investigadora del grup Viriabac, Airsi Caixa, i directora científica de l'IGTP, de l'Institut Germans Trias i Pujol. Molt bona tarda. Bona tarda. Benvinguda al 360 una vegada més. En aquest esdeveniment que dèiem, hi participen investigadors creatius, divulgatius, en diferents àmbits de la ciència. Per què tu dius, escolta, jo m'hi poso aquí? Què t'atrau d'aquest Science Night? Bueno, m'atrau una mica, no?, aquesta bogeria de barrejar molta gent amb moltes disciplines diferents que treballen, des d'antroecòlogos, antropoecòlogos, fins a gent que treballem com jo a la recerca de virus. I de fet, m'atrau el repte, no?, el generar una cosa nova a partir de lo que entre nosaltres sabem i el que podem crear de nou. I l'altra és que una de les deures que tenim pendents els científics, i cada vegada es posa més èmfasi, és que nosaltres hem de disseminar la nostra recerca, arribar a la societat i ajudar a entendre, no?, el que fem, per què ho fem i per què és important per a la societat. I amb aquests objectius, o amb això que ara ens parlaves, què hi aporta a Science Night? Quin paper juga? Pues aporta arrossegar i poder articular aquesta feina afegida de disseminació de la recerca a la societat. Per què? Per els recursos que aporta aquest projecte, perquè és un projecte europeu competitiu i darrere d'això hi ha diners que s'han donat per poder fer, pues, el nostre stand, els tallers, els materials que necessitem per dissabte. I llavors, bueno, pues aportar, diguem, la part tangible per portar això a terme. Quines activitats es duran a terme? Pues es portaran a terme, tenim tot un dia ple d'activitats que començaran a les 10 del matí amb la inauguració per part de la Fundació Èpica fins a les 8 de la nit, crec. Llavors serà un dia molt intens i hi ha diferents parts, no?, d'aquest esdeveniment. Nosaltres des de l'IGTP i com a investigadors, pues, llavors portem tres stands que porten temàtiques diferents de la nostra recerca, dels grups de recerca. Una banda, la tuberculosi, no?, com s'investiguen els bacteris i la malaltia. Per una altra banda, el càncer, un grup que es dedica a treballar la recerca al càncer, i el nostre grup que es dedica als virus, no?, que avui en dia està molt de moda, pues, tant el coronavirus com el VIH. I què hi fareu en aquest virus? Perquè és tot de temàtiques diferents, no? Vosaltres aporteu la vostra expertesa. Com la traslladareu als qui vinguin a l'esdeveniment? Pues lo que volem fer és, primer, pues, obrir una mica, no?, la curiositat. I nosaltres hem plantejat l'agenda nostra del grup. Per una banda, tenir informació, no?, uns vídeos informatius de què és el que fa el nostre grup i per què ho fem. Quina és la raó perquè nosaltres fem la recerca en aquest virus i perquè és important. Per l'altra banda, portem a la gent més jove del grup, que són la gent que està fent el seu doctorat, i volem que ells aporten, no?, la seva visió, perquè s'han engrescat en treballar en recerca i no en qualsevol altra cosa. I llavors farem un taller en el que volem treballar d'una manera així divertida el tema de l'estigma i de la transmissió de les infeccions. I d'una manera més clàssica, pues, un microscopi perquè puguin veure la gent les cèl·lules, diferents tipus de cèl·lules, els teixits i bueno, una mica de tot. Fins i tot hem portat la roba que nosaltres portem al laboratori de bioseguretat perquè vegin, no?, què t'has de posar quan entres a un laboratori d'aquest tipus d'alta seguretat. Els reptes es posaran sobre la taula, reptes que han plantejat fins a 30 investigadors, no?, es posaran allà... Quin és el repte que has proposat?
Pues jo, nosaltres hem proposat, bueno, dins de la recerca nostra, que són els virus, proposem el poder disseminar la informació sobre el virus del VIH, que és un virus que es transmeteix via sanguínia, i el coronavirus, que és un virus que es transmeteix per a l'aire. Llavors, dos tipus de virus amb modus de transmissió diferents, però la raó de similitud. I també quin és el paper del sistema immunitari en el control d'aquest virus, i ara que estan tan en boga i en boca de tothom una mica les vacunes, quina és la funció de les vacunes pel control d'aquest virus enfront del sistema immunitari. Per tant, a part d'acostar el jovent a les tasques d'investigació, també és un aparador per explicar la tasca que es fa. Té aquesta doble vessant. Té la vessant educativa, de que la gent aprengui coses del que fem els científics, i té la vessant de que, si això t'agrada i t'atrau, doncs potser te lo pots plantejar, com el teu futur de carrera. Què és el que més agrada, o a tu concretament, què és el que més t'agrada de la feina d'investigació? Allò que et vingui un jove o una jove a la escolta, i jo per què m'haig de fer investigadora? Bueno, jo vaig tenir un profe que em va dir, si et fas més de tres preguntes sobre la mateixa cosa, potser tens una mica de neguit i podries dedicar-te a la ciència. Llavors, sobretot, a mi el que m'agrada és la idea de poder descobrir coses que ningú ha descobert abans i de contribuir activament a trobar solucions a una malaltia, a poder contribuir al disseny de nous fàrmacs, de noves vacunes. El meu petit de sorra, portar aquesta inquietud i aquesta emoció que porta la recerca a millorar la societat, a posar valor afegit a trobar solucions que són bones per a la societat. A vosaltres, com a professional, aquestes jornades, aquest workshop que es fa, us serveix d'alguna cosa? Sí. Ens serveix per a... ens retorna, Llavors, aquesta interacció amb la societat ens retorna com es veu la societat, ens retorna moltes vegades la sensació de que realment la gent valora el que fas en la teva feina, i també et retorna el poder fer l'esforç de transmetre més enllà dins del teu cercle, que és molt científic, amb gent que amb paraules molt rebuscades, trobar aquest canal de comunicació perquè tu puguis explicar d'una manera planera i que la gent entengui el que fas i per què. Què t'agradaria que un jove o una jove que vingués, s'acostés bastant i s'acostés per què? Quina seria la cosa que diries, ostres, m'agradaria que algú vingués, això que deies com el teu professor, que et faci tres preguntes sobre el mateix i tu dius, ja n'hi ha prou, festa científica i s'ha acabat. Exacte, La inquietud, l'emoció i aquestes ganes d'aprendre i de superar els reptes i buscar un altre, i aquesta inquietud per trobar coses, I també jo crec que és molt important el sentit d'autocrítica, de donar-te crítica a la societat, crítica a el que faig jo, Pot venir algú i preguntar-me, i això per què ho feu? I això té algun sentit, com el que t'has plantejat? I això és, això és part de la ciència, Posar aquestes preguntes a vegades difícils de contestar. Sí, m'agradaria que vingués algú amb preguntes que potser no puc contestar. Júlia García Prado és investigadora del grup de Virivaca i IrsiCaixa, directora científica de l'IGTP. Quina és la línia d'investigació? Tu aportes ara mateix virus i estigma. En què esteu? Sé que ja, quan parlem d'investigació, teniu un ampli ventall sobre la taula de camins. Quina és la línia ara que esteu seguint més enllà al voltant dels virus, per exemple? Nosaltres, de fet, portem molts anys treballant en entendre com el sistema immunològic controla el virus del VIH, i estem intentant desenvolupar immunoteràpies per controlar el virus i per erradicar, curar la malaltia, Això seria com el gran repte que ens posem els científics. Arran d'això, durant els últims dos anys hem estat treballant també amb el Covid, amb la Covid, i en entendre com el sistema immunològic és capaç de controlar aquest virus en algunes persones i en altres no. Llavors, trobant per què pots contestar aquesta pregunta, per què passa això,
pots començar a dissenyar també fàrmacs o teràpies o noves vacunes, o entendre, no? Perquè una gent potser s'ha de tornar a vacunar i una altra potser està prou bé i no caldria, no? Una investigació, per exemple, aquesta investigació de fa 2 anys, no? A través de la Covid, pot ajudar al que s'estava treballant amb el VIH, o són 2 camins absolutament diferents a l'hora d'investigar? No, totalment. Hi ha moltíssimes sinergies, perquè de fet nosaltres no ens hem apropat molt ràpid a la Covid perquè portàvem molt camí recorregut amb el VIH i de fet són 2 virus diferents, però els mecanismes immunològics s'assemblen molt. I moltes coses que nosaltres ja fèiem al laboratori, diguem, les hem traspassat, models experimentals, les hem traspassat un altre virus, però la base, diguem, el raonament darrere d'aquest tipus de recerca és la mateixa. Llavors, de fet, ens ha ajudat a accelerar la recerca moltíssim a la Covid i jo crec que, no, que el fet de que hem tingut una vacuna en un any reflecteix de que tota la feina que s'ha fet a la recerca en general ha aconseguit accelerar, no, aquest repte que era ara trobar una vacuna a la Covid. Abans, penseu, en parlant de reptes, parlàveu de, on s'has explicat, parlem de virus i d'estigma. Uh-huh. Això també ho treballeu a Can Ruti? Em dóna la sensació, no, que com que estigma és més de treballar més des d'una vessant, no sé, sociològica, potser, però tu ho has posat en sí. El mateix paquet. Nosaltres treballem molt a prop en la part clínica i el camp, diguem, la recerca del VIH ha estat molt marcada per la lluita social dels drets als col·lectius que estaven infectats amb el VIH, no? Als 80 era quasi no t'apropis a algú que té VIH com la lepra. Llavors aquesta lluita social ha anat molt de la mà de la recerca. I bueno, l'estigma és un dels temes que encara està, no?, sobre la taula, perquè el fet de tenir una malaltia i aquest virus, no?, aquesta transmissió, pot tenir una implicació per tu més enllà de la pròpia malaltia. I per mi és un component molt, diguem, a mi m'agrada, a més del repte científic, veure que aquest component social ha sigut un dels motors de la recerca, no?, de la recerca que fem nosaltres. Això que estem parlant ara és una de les coses que dissabte s'ha de posar sobre la taula, tota sí. Aquesta conversa, tota aquesta divulgació? Sí, sí, per això volíem tractar els tres, diguem, els tres temes, no? Els virus, com el sistema immunològic funciona des d'una vessant molt científica, molt de recerca, però també entendre el context social i cultural que hi ha darrere d'aquest virus i d'aquesta infecció, no? I la responsabilitat social. Si trobes una solució, doncs potser trobes una solució per més enllà d'un descobriment científic que pot canviar la societat, no? Júlia García Prada, investigadora del grup Viriabac, Airsi Caixa, directora científica de l'ICTP, moltes gràcies per ser aquí, que vagi molt bé dissabte aquesta jornada de portes obertes de la ciència. Sí, sí, encoratgem a tothom que vingui a veure'ns i que li agradarà. Et lleixarem, segur. Molt bé.